estat molt divertida, hem après bastantes coses al Barça i ens hem passat molt bé, que és el més important. Ha sigut molt divertit. Hem vist moltes copes, la Copa del Rei, la Champions, la Lliga, i ha sigut molt divertit. I vaig començar amb 6 anys al Sant Quirze, vaig aprendre moltíssim aquell primer any, sí?